aconseguir més convenis i establir més relacions internacionals tant a nivell docent com d'investigació. És l'objectiu del segon International Staff Week organitzat pel campus d'Alcoi de la Universitat Politècnica de València. En aquesta segona edició participen més de 30 representants de 15 universitats europees. Venen de països com Àustria, França, Regne Unit, Alemanya, Bulgària o Turquia. Anirem rebent a gent de tota Europa, gent d'estaf, gent de, també de biblioteca, que venen ací a conèixer un poquet pues, què és el campus d'Alcoi, què és la Universitat Politècnica de València, per suposat que són els campus de Vera i de Gandia, i bueno, intentarem establir col·laboracions i relacions a nivell institucional, tant de docència com d'investigació, en totes les universitats que ens siga possible. Durant una setmana coneixeran les instal·lacions del campus d'Alcoi, les possibilitats docents i l'entorn del campus. Les activitats inclouen visites a la Font Roja, una ruta guiada pels edificis modernistes i la zona medieval de la ciutat. Darnos a conocer, poder enviar alumnos, profesores y PAS, que también pueden, profesores y PAS, poder hacer la visita a estas universidades y tener estancias allí. Y también nosotros recibir, que es muy importante poder recibir y tener ese intercambio. En el International Staff Week 2015 participa també personal de biblioteques que rebrà un curs de formació als campus d'Alcoi i Vera.